Nervis, ganes de passar-s'ho bé i molta il·lusió. És el que respirava aquest dilluns a primera hora del matí al punt de sortida Olot de l'Estacionat, la segona de les sortides d'aquest programa d'activitats que organitza el Servei de Joventut del Consell Comarcal i 11 ajuntaments de la comarca, ha reunit 200 participants, la meitat dels quals veïns i veïnes d'Olot. Són joves entre 14 i 25 anys, avui marxen 200, doncs d'aquí a Olot i de comarca, és uns molt bons resultats. I també està bé doncs, que puguin fer-ho junts, perquè la gestió dels recursos doncs, és més mancomunat, en el sentit de que no cada poble ha de fer la seva sortida pels joves, doncs, sinó que avui tots van a PortAventura i van junts, passen el dia junts, es coneixen i bé, és una bona experiència. Alguns dels participants de l'Estacionat ja han pres part d'alguna de les activitats que s'han fet fins al moment, però també n'hi ha que s'han apuntat per primera vegada i asseguren que no serà l'última. A l'hora de pati ens venia una noia a fer com un punt d'informació per la qual allà ens podíem enterar d'activitats joves i diverses. Et van explicar que feien diferents excursions i bueno, que ens podíem divertir-nos i anar a diferents llocs de Catalunya. De nervis en estic ple i de ganes igualment. Home, passar-m'ho bé i que sigui divertit perquè és la primera vegada que vaig sense pares i és molt guai. De coincidir en instituts són elles, vale? Però després hi ha altres instituts que ja coneixo altres nenes però que van en grups diferents. La propera activitat de l'Estacionat tindrà lloc l'11 de juliol. Serà la sortida a un parc aquàtic i serà la tercera i última activitat prevista per aquest any. Ja els he explicat que l'11 de juliol també anem al parc aquàtic, que si volen anar, per mi, ja, serà molt guai. Molt guai, és molt guai anar al parc aquàtic, és brutal. Des del Servei Comarcal de Joventut de la Garrotxa s'organitza l'Estacionat, que són tres sortides l'any. Aquest any són l'esquiada, PortAventura i l'excursió al parc aquàtic. Són sortides que trien els propis joves. Llavors aquest any la decisió va sortir a partir d'una enquesta que es va passar i també a partir de la taula jove comarcal. I una mica l'objectiu d'aquestes tres trobades és mancomunar serveis i també que els joves de diferents municipis es trobin, s'interrelacionin, s'ho passin bé durant tot el dia i facin activitats conjuntes entre els diferents instituts, ja que moltes vegades només es coneixen els dels propis instituts i no es troben entre joves d'altres pobles. D'altra banda, el Servei de Joventut del Consell ultima els detalls de la que serà la primera jornada europea de la joventut, que tindrà lloc aquest divendres 8 de maig. L'espai ideal d'Olot acollirà a partir de les 6 de la tarda les diferents activitats programades, que consisteixen en l'exposició Eurodes Garrotxa, la presentació del documental Joves per Europa 1 Erasmus Universitari, les tertúlies sobre oportunitats de treball, voluntariat i au pair, a més d'una degustació de tastets de productes de diferents països d'Europa.